Hi ha dues coses que crec que això, la fe, modifica clarament. Una és a nivell professional i social, tot és molt relatiu. Tot el que abans de sentir la fe o de tenir la fe era rellevant, important, a vegades dramàtic, coses que et passaven a la feina. Hi ha una cosa que tendim a fer molt habitualment, que és pensar què pensen els altres de tu. A la feina, un company, un responsable teu, el que sigui. Això amb la fe canvia radicalment perquè al final enfoques la teva vida tant en la teva relació amb Déu, en la teva relació amb Crist, i és tal qual, que el que pensi la gent de tu perd molta importància. I per tant et permet viure bastant més tranquil el dia a dia, perquè al final tu el que estàs treballant internament és estar bé amb Déu, treballar la teva vida futura fins i tot, més que aquelles petites coses, a banda de que deixes d'admirar gent que resulta admirable per qüestions econòmiques, socials, professionals, i quan veus que la gent admirable de veritat és aquella gent cristiana 100%, que es desviu pels altres, que treballa pels altres, canvies el teu barem d'admiració, no? I a nivell domèstic o familiar, clar, la nostra responsabilitat com a cristians també és fer regne de Déu ara, no? El regne de Déu és una cosa dinàmica, com ja sabeu, és una cosa futura, però és una cosa present, com va fer Crist, que era la promesa del regne de Déu futur i l'aplicació del regne de Déu en vida. No curava a gent perquè sí, curava gent perquè és una mostra del regne de Déu a la terra. Llavors també has de fer regne de Déu a casa, amb la família, amb els fills, amb la dona, amb els amics, que sentin que tu siguis cristià acosta les virtuts del regne de Déu una mica a nivell domèstic. Super senzill, en realitat. Tothom que em demana si vull fer alguna cosa en favor d'explicar la meva fe, dic que sí. Per tant, va aparèixer el Marc Argemí, em va dir que em semblava fer un llibre explicant allò que havia començat a explicar amb els articles de Catalunya Cristiana, i vaig dir que sí, perquè dic que sí a tot, a xerrades, a llibres, a articles, perquè trobo que és útil. Ara explicaré per què, no? I a banda crec que al final també el llibre m'ajuda a fer una cosa que a vegades els articles tampoc permeten, que és explayar-se una mica més, argumentar una mica més, fins i tot citar textos de l'escriptura més àmpliament, perquè l'article, ja saps tu, tothom que és periodista sap que l'article requereix a vegades un espai molt concret. El que crec que pot fer el llibre, ara que està al mercat, són primer donar algunes eines a la gent que és creient, a la gent que té una fe absoluta, fins i tot a la gent, sobretot, que ha nascut en un ambient cristià i, per tant, no ha hagut d'explicar-se ell mateix, ni explicar a ningú el per què la Bíblia és veritat, perquè la Bíblia és veritat. I el llibre intenta donar pistes d'on la gent pot trobar arguments racionals, purament racionals, per explicar que la Bíblia i la paraula de Déu és veritat, històrica i científicament. Això que sembla una cosa, avui en dia, dit al carrer, impossible, o bogeria, com deia Pau, és veritat, es pot comprovar. I el llibre ho explica la vessant filosòfica, científica, històrica, de per què la Bíblia té tota l'estructura per ser creïble. Per això el llibre es diu 10 raons per creure en Déu. No 10 coses que a mi m'han passat pel cap, sinó que són coses raonables. I per tant, el que crec és que quan a la gent li arribi li pot donar alguna eina perquè aquesta gent pensi, ostres, això que jo creia, no només ho crec, sinó que puc demostrar que és veritat. I a banda m'estic trobant amb que hi ha molta gent que compra aquest llibre per regalar-lo a persones, familiars, amics, coneguts, que tenen un impuls de fe, que tenen un impuls de preguntar-se per què Déu existeix o si Déu existeix, però no han acabat de fer el pas a la pràctica religiosa precisament per això, perquè els sembla que no és raonable, quan és al contrari, és absolutament raonable. I per això aquest llibre també crec que pot ser útil, perquè aquesta gent que està en aquest terreny intermig, bueno, potser, tant de bo, ojalà Déu ens permeti que aquesta gent que està al terreny intermig, a través del llibre,
tingui curiositat per seguir interessant-se, aprofundint, investigant, llegint. Jo crec que l'aportació dels cristians a la societat és essencial perquè la societat sigui bona, perfecta, perquè la gent visqui feliç. És bàsic que els cristians actuïn, però no actuïn donant la tabarra. No és necessari donar la tabarra a ningú. Han d'actuar actuant. Han d'actuar com els primers metges grecs cristians antigament deien, sabem que en una ciutat hi ha una epidèmia perquè els metges grecs marxen. Quan els metges grecs marxen, sabem que hi ha un problema greu, perquè passen. Els cristians feien el contrari. Els metges cristians atenien els malalts, encara que estessin malalts, i encara que no poguessin pagar a la Grècia clàssica. Aquesta cosa tan rellevant i que a vegades no, que quasi mai s'explica, és la feina dels cristians avui en dia. Quina feina tenen els cristians? Donar la tabarra, controlar la moral... Sí, no. Bàsicament la feina dels cristians és viure cristianament i que la gent, com deia un capellà, que la gent es pregunti per què l'Oriol és així? És que és cristià. Oriol, he dit com... Jo no soc... Vull dir que jo tinc moltes coses mal fetes al meu dia a dia, qualsevol cristià està cridat a ser sant. Qualsevol cristià està cridat a viure d'una manera que generi regne de Déu present en el seu entorn. I que la gent es pregunti, per què aquesta persona no està enfadada mai? Per què aquesta persona mai ha criticat a ningú davant meu? Per què aquesta persona estima tant a la seva dona i són tan feliços junts? Són cristians. Hi ha una frase que a mi m'encanta i és és a dir, deia, és que no recordo qui ho deia, però deia, si ser, i t'ho vaig dir a tu també, si ser cristià fos un delicte, podries anar a la presó tu? La gent podria denunciar-te per dir, mira, aquest és cristià perquè mira quantes proves tenim contra ell, que és cristià. Això és bàsicament el que s'ha de fer. Si no fas això, si ets una persona que critica, que s'enfada, que... Si no vius cristianament, és que no ets cristià. Si ets cristià has de viure d'una manera que la societat se'n beneficiï. Al final, ser cristià vol dir que la teva societat serà millor. Jo ho he comprovat. Jo que soc fruit d'un procés de conversió, he comprovat que la meva família és millor ara. És que és tan fort com això. I a vegades ho expliques i hi ha molta gent que, clar, ni s'ho ha plantejat perquè són cristians de tota la vida, però ser cristià canvia radicalment la família, l'entorn, la societat, els amics i, com dèiem al principi, les prioritats de la vida. La Bíblia és un escrit que si la gent llegís habitualment trobaria respostes essencials per la seva vida quotidiana. És a dir, és un llibre de tantíssima actualitat i es demostra que és d'inspiració divina perquè diu coses que és impossible que siguin humanes. Té una comprensió radical de com és la persona. No és un llibre mític, en el sentit que tots els seus protagonistes són gent que ha fet coses horripilants i que no hi ha ningú dels grans protagonistes que sigui, des del rei David fins a Noé, que sigui impecable. És una revelació progressiva de Déu perquè aprenguem a viure de la millor manera possible per nosaltres i pels altres. És un llibre d'instruccions per fer feliç a la gent, i ho dic de veritat. És que a vegades la gent té la sensació que la Bíblia és com un objecte amb el qual es pega, no? I és el contrari. És un objecte que et permet entendre el teu dia a dia i entendre per què no està anant bé el teu dia a dia. És tan fort com això. També pensem que la Bíblia, clar, jo la llegeixo cada dia. Hi ha plans de lectura molt senzills que et permeten llegir la Bíblia sencera en un any o en 2 anys. És a dir, és un llibre que s'ha de llegir regularment i que s'ha de llegir cada dia i que s'ha de llegir amb atenció, perquè a vegades la Bíblia, tu llegeixes un versicle i hi ha una cosa que de cop t'ha tocat. Hi ha una cosa molt recomanable quan estàs passant un mal moment, anar a la Bíblia random, que es diu avui en dia, anar a llegir versicles separats i sempre Déu et permetrà que hi hagi un que parli directament de tu.
parli directament de la teva situació. És infal·lible. Potser tardes 2 dies, però apareixerà aquest versicle, perquè és un llibre fet per tu. I si alguns dels versicles que llegeixes no et toquen és perquè no els has entès, però estaven dirigits a tu també. La Bíblia és un llibre d'instruccions pel dia a dia, per portar felicitat no només a tu, que al final en el cristianisme és irrellevant, sinó en els altres. Si Jesús hagués pensat en portar felicitat i alegria per ell, la història s'hagués sigut diferent. El punt de mira de la Bíblia i del cristianisme i de la vida cristiana és els altres, i això a la Bíblia està claríssim.